Hola, soc PLC Pro Max. Benvinguts a aquest nou vídeo. Avui aprendrem a utilitzar un temporitzador T-On al TIA Portal 20 de la manera més fàcil i ràpida. Aquest és el temporitzador més utilitzat a la indústria i veurem com funciona pas a pas. Farem que quan pitgem un botó, la cinta transportadora s'activi amb un retard de 5 segons. Un temporitzador T-On o temporitzador d'endarreriment a la connexió funciona així. Quan l'entrada es posa 1, comença a comptar el temps que nosaltres programem. Un cop aquest temps s'acaba, s'activa la sortida. Premem el botó, comptem 5 segons i el motor s'activa. Som-hi! Obrim el TIA 20. Primer crearem dues variables. Estem fent servir el mateix PLC de sempre, un S7200, i crearem una variable que es dirà startCinta, que serà el nostre botó d'inici, i una sortida que es dirà motorCinta. Molt bé. Anem a l'OB1, creem una xarxa o network nova i arrosseguem un bloc T-On. O sigui, arrossegarem un bloc T-On. Quan arrosseguem el bloc T-On, veiem que el TIA Portal ens crea automàticament un DB, un datablock. Aquest DB serveix perquè el temporitzador pugui recordar la seva informació entre cicles de programa, com pot ser el temps transcorregut, o si ja ha acabat de comptar, o si ha d'activar la sortida. Sense aquest DB el temporitzador no podria funcionar correctament. D'acord? Llavors li podem deixar el nom per defecte o posar el nom que vulguem. Temporitzador motor posarem. Com veieu, en els blocs de sistema, aquí ens ha creat un DB on guardarà les seves dades. El connectarem així. A l'entrada, a l'in, i posarem l'entrada que hem creat, startCinta. In és la senyal que activa el temporitzador. Quan startCinta es posi 1, començarà a comptar. A PT posem el temps que volem esperar, en aquest cas 5 segons. D'acord? 5 segons. A la sortida connectarem el motor de la cinta. Motor cinta. Q és la sortida que es posa 1 un cop ha passat el temps programat. També tenim una altra sortida que es diu ET. ET vol dir Elapsed Time i indica quant temps ha passat des de que hem activat el temporitzador. Podríem connectar ET a una pantalla HMI per visualitzar en directe quant temps porta comptat el temporitzador, però en aquest cas el deixarem sense connectar. Ara compilarem i carregarem el programa. En aquest cas volcarem directament. I si volquem directament, veiem que compila i volca. D'acord? Ara posarem el PLC online. Monitoritzarem el nostre OB1 i com tenim una entrada física, el que farem serà forçar-la amb una taula de forçat. Anirem a buscar la variable startCinta
li direm que la volem a true, seleccionarem el forçat i apretarem el botó de forçar. Ens diu que vigilem perquè és una entrada física, forcem. Aquí veiem com està comptant i al cap de 5 segons el motor cinta s'ha activat. Tornarem la variable fals i es desactiva el motor de la cinta. Primer compta 5 segons i un cop passen el motor s'ha activat. Quan l'entrada deixa de donar senyal, el motor es desactiva. Ho heu vist? És molt senzill. El temporitzador T-on ens permet retardar l'activació d'un motor, d'una vàlvula o de qualsevol altra sortida. I així de fàcil és programar un temporitzador T-on amb el TIA Portal 20. Aquesta funció és molt útil per controlar motors, vàlvules o qualsevol procés on necessitem un petit retard. Si t'ha agradat, pots deixar un m'agrada o seguir el canal per no perdre't els propers tutorials. Ens veiem al següent vídeo.